Amb el nou sanitor sense lleixiu, faràs possible el teu objectiu. Elimina fongs i bacteris amb els millors criteris. Amb el boli Vic et faràs molt ric. Firma sense parar, per molts diners guanyar. La tornada a l'escola en parella. Motxilla per ell, motxilla per ella. Provocando silbidos y piropos por la calle.